que res, agrair la participació de totes les filaes. A continuació, anem a dir la composició del jurat, que està composta per José María Segura, per Jordi Ortiz Fenollar, per Pedro Soler Espósito, per Omar Casteller Payà, per José del Valle Belda, i actuant com a secretari de l'associació, Pau Acosta Matarredona. El segon premi correspon a la fila Realistes. El primer premi del 49 concurs d'Ollet Alcoyana Alcoi 2022 correspon a la fila Alcodianos. El secret és posar-li cariño, com sempre. Posar-li cariño i amistat i cordialitat, i això és fantàstic. A que sí? Claro. Molt. Aquest any és especial per a la fila Alcoyana. Claro. L'any de l'Alferes, ahir tenien que donar-ho tot, i ho han donat. I, molt bé, així molt bona, està molt bona, si voleu provar-la, està boníssima. Ha estat un quinegro. No, ha sigut així un equip. Ha sigut un equip de col·laborar dies d'abans de cuinar un caldet de puta mare, de fer-lo en cariño i de fer-lo pels nostres amics i per tota la fila. Imbatible, això és. Coroneu, mireu quin pla, mireu-lo! Ara està un poc estropejat, ja, eh? Com aneu a celebrar-ho? Pues com ja ho veus, sopant-lo. Com estem? Sopant. En cariño, no? Menjarem a gust, sí. I per a l'Ole. Molt bé. I per a l'Ole. Molt de cariño. Anem a celebrar-ho tot el que puguem. Moltes gràcies. Vinga. Gràcies.